millor canviar, és millor mantenir-se o és igual? Sempre és millor canviar, i ara mirarem per què. La Núria triarà una porta i en Gerard es quedarà les altres dues. Núria, t'agradaria canviar per en Gerard? Clar, ja té més possibilitats de guanyar. Quina porta tens? La tercera. A la segona porta hi ha una cabra. T'ho torno a preguntar, t'agradaria canviar? Clar. Sí, la Núria ha guanyat una cabra. No t'ho creus? Doncs ara anem a fer 1.100 partides. Anem a començar sense canviar la porta, mantenint la teva primera opció. Aquí ens dona que el 38% de les vegades guanyaràs el cotxe. Ara anem a provar-ho canviant la teva opció. Ens dona